Vet aquí una història que us farà plorar. Dues dones i un vestit. Fem que es diguin Mina i Tona per anar al gra, però no es diuen pas així. La Mina és un tros de pa, però viu amb la inseguretat que donen els errors de joventut. Tona sempre sap què fa perquè té més seguretat i tot el que us penseu ja ho ha viscut. Amb aquest bagatge que us preguntareu per què es troben malament. Ja us ho explicaré, potser. Mina és fina, però està com un llum. Tona és mona, però té massa fums. Mina vol ser molt mona, Tona vol ser molt fina. Mina vol ser la Tona i Tona Mina, però és que Tona s'adona que Mina té encant. Mina opina que Tona és brillant. Tona vol ser la Mina, Mina vol ser la Tona. Sembla una endevinalla per la canalla. Qui farem? Vol en verd un dia vermell. Tona vol fer allò que Mina fa. Mina vol saber el que Tona sap. Tona sap què ha de fer, per ser fina que ha de fer, per poder ser Mina què podria fer. Mina no sap què ha de dir, per ser mona què ha de dir, per poder ser mona què podria dir. Mina fina, Tona mona, Mina fina, Tona mona. Mina fa pena de tan innocent, Tona té vena de gran dirigent. Mina vol ser la Tona, Tona vol ser la Mina, quan Mina i Tona es puguin refer. Finalment tindrem una persona que està molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Fet de Mina i Tona s'hagin de trobar com dues amanides en un sol plat.